Joan. Ja has corregut? Sí? Com ha anat? Et bé? Saps aquell que ha quedat el tercer? Com ha sigut la carrera, quina funció farà, i si físicament t'has trobat bé o com estàs? Un atacat i hem quedat per atrás i hem fet un grup que primer eren 2 i després hem sigut 4 i he quedat primera xica i de total. Хорошо, очень хорошо. El primer, espereu, no vull fer Li entrega el premi al delegat de la Federació de Ciclisme a les Terres de l'Ebre, Raül Querol. Molt bé, molt bé. Segon classificat, Javier Martí. Primera femina, dorsal 147, Alba Gómez. Puja. L'empresa Control Pack de la Sènia patrocina el grup ciclista, la penya ciclista Elit Sub-23. Fa l'entrega d'un color i d'un mallot per al primer classificat. Que se'l posa. A més de xampany, enguany si fos, xiquets, que estem en crisi. Però si fos més barat, també xampany.